Presentem Arquitectura de la ficció, claus per a escriure narrativa, de Vicent Tussó, que ha sigut publicat per Bromera, i el presentem, com no, a la 52a edició de la Fira del Llibre de València, així als Jardins de Viver. Vicent, benvingut. Moltes gràcies. Un llibre que no és l'acostumat en tu, perquè que acostumes així a portar a la Fira del Llibre és una novel·la, sí. I ara ens vas a donar les claus de com se fa, sí, una bona novel·la. Bé, és el que intenta un poc el llibre. De fet, jo sempre he dit que la meva inquietud preferent és la novel·la, on me sent més còmode, el que m'agrada més fer, i probablement no haguera pogut fer aquest llibre fa uns anys, perquè no haguera tingut la seguretat de poder donar les meves opinions amb la fonamentació que necessita. Suposa que tot arriba a un punt de maduresa en el que ja te sents més segur per a explicar certes coses, i és el que he intentat fer en l'arquitectura de la ficció. Com va ser l'origen? L'origen són uns tallers d'escriptura narrativa que jo faig a través de la UNED, tant a Vila-real com a través de les plataformes de la xarxa d'internet. Vaig estar buscant jo quan estava preparant-me-les algun manual que agafar com a punt de partida, no el vaig trobar. Vaig agafar molts més llibres, vaig consultar molts llibres, i després quan feia les classes els alumnes me demanaven aquest manual que jo no havia trobat. I em deien, home, pues, ja que tens tu la documentació, em vaig posar a recollir la documentació i ràpidament em vaig adonar que el que volia no era fer un manual, és a dir, volia recollir tota aquella informació que necessitaven els alumnes, però volia fer un llibre que es poguera llegir amb gust, és a dir, que fos agradable de llegir i que poguera servir no sols a aprenents d'escriptors, sinó també a lectors interessats en saber les claus d'una novel·la que s'estimen, per exemple. Sí, que pensa dir allò de que l'acadèmia comunica molt mal. No, jo no, bueno, no sé com comunica l'acadèmia. Sí, ho diuen, jo ho diuen, les acadèmies, i quan parlem en acadèmies, parlem en aquestes acadèmies de coneixement, que li falta aquest punt de connectar i de comunicació. Jo crec que el que passa és que ha canviat... Que són massa críptiques. No, però jo crec que ha canviat el paradigma del lector. És a dir, abans els lectors eren purs receptors del missatge que emetia el novel·lista o l'escriptor. Ara volen saber més coses. Per això, per exemple, els clubs de lectura. Els clubs de lectura no són sinó un intent de prolongar la vida del llibre i de prolongar, d'aprofundir en el coneixement del llibre a través de les experiències compartides. Això fa que el lector avui en dia s'interessi més per el que hi ha darrere, per les bambolines d'una novel·la, no? Aleshores, jo em vaig adonar que tenia alumnes que no volien aprendre a escriure, sinó que volien aprendre a llegir. I un poc també este llibre és la resposta la a aquests alumnes. La clau a saber llegir, perquè no saben llegir, no mos ensenyen a llegir, no mos ensenyen a mirar, no mos ensenyen a escoltar música, a quasi res. Una qüestió... Tu has parlat de la proliferació dels clubs de lectura, però també és una realitat, i tu fas classes en un taller d'escriptura, la proliferació dels tallers d'escriptura, sí, aquest boom que tenim. Sí, jo crec que té que veure en el canvi de paradigma de lector que dia, que fa que el conèixer que hi ha al darrere tingues com una certa invitació a participar en tot allò, i d'una altra banda hi ha la facilitat de publicació que te dona internet. Avui en dia agafes un llibre, dins pot haver el que vulgues, ningú, no te ho mirarà ningú, entres en una plataforma i als dos dies pues, tindres llibres a casa. I aquesta facilitat abans no existia, per tant això també fa que la gent s'anime més, no, a escriure. Pues anem a parlar d'aquesta arquitectura i d'aquestes claus, d'aquestes claus, que són, les claus van lligades també a un cànon, que tu també planteges un cànon. Quins són les claus per escriure narrativa? Què arriba primer, els personatges? Depèn de cada autor. La idea, cada... Depèn de cada autor, i jo el que he intentat és no ser dogmàtic, és a dir, jo el que intento és que l'aprenent d'escriptor trobi una sèrie d'indicacions per a trobar el seu propi camí. És a dir, que quan té dubtes, que tots els autors hem resolt de manera intuïtiva, el lector que llisga el llibre, a més, tinga una certa base per a prendre aquestes decisions. No? El que això jo entenia que les explicacions únicament no eren suficients i requeria la inserció de fragments d'obres molt conegudes, és el cànon del que tu parles, en les quals el lector del llibre poguera veure allò que li acaba d'explicar. Perquè s'explica molt bé una imatge, i en aquest cas la funció de les imatges la fan els fragments de textos, que són textos d'autors molt coneguts en general, perquè el lector es puga trobar familiars també. Llegint aquests fragments, el lector pot trobar d'una manera molt més clara, pot veure d'una manera molt més clara allò que li acabem de dir. Com es gestionen les veus?
tenint les veus dels personatges, tenint la veu del narrador i tenint la veu de l'actor. Depèn d'allò que vulguis, hauràs de prendre una sèrie de decisions, unes característiques. Jo el que he intentat, per exemple, pel que fa a les veus, és explicar tota la gamma de veus que té. De fet, hi ha una apartada específica dedicada a les veus, on hi ha les diferents maneres que fins ara, perquè la literatura ens pot sorprendre sempre amb qüestions noves, no? Amb noves propostes, que els diferents autors han trobat per expressar les diferents veus dels personatges en funció d'allò que volien aconseguir. Jo el que intento és mostrar-li al lector tot allò per a que ell decidisca quina de totes les veus li pot interessar en un moment. Primera o tercera persona? I per què és tan difícil la tercera persona? Són totes difícils. Ningú ha dit que la literatura sigui fàcil, no? La tercera persona et dona una objectivitat molt més gran i, per tant, el narrador en tercera persona, en principi, és un narrador més fiable. N'hi ha narradors en tercera persona que potser avui en dia interactuen més amb el lector i, per tant, ja plantegen dubtes. I després la primera persona et dona una proximitat enorme, però també perd aquesta objectivitat. Una narració explicada per un narrador en primera persona no pot saber mai si t'està contant la veritat o no. Un narrador omniscient, d'entrada, t'està contant la veritat, no? De vegades també els autors, els personatges es revelen. Sí, la literatura és un camp al que no li pots posar tanques ni classificacions. És a dir, el que estem fent és quasi un impossible, que és classificar allò que no es pot classificar, però d'alguna manera hem d'orientar a la gent. I quan la relació no avança, en aquest procés d'escriptura no avança, tens la idea i has de treure el conill de la xistera. Necessitaràs temps i necessitaràs temps fructífer, és a dir, temps productiu, no temps de relax. És a dir, hauràs de seguir pensant en l'obra que tens entre mans per a acabar trobant, a partir de coses que de vegades ni t'ho esperes. Jo he trobat el desllorigador d'una novel·la escoltant música en un cotxe mal aparcat al mig del carrer. En un moment determinat sona una cançó i quan escoltes aquesta cançó dius, ostres, això és el que jo estava buscant, no? Però has d'estar pensant en la novel·la. Si no estàs pensant en la novel·la és allò que deia Picasso, que se suposa que ho deia Picasso, que tampoc està molt clar, d'allò que la inspiració t'ha de trobar treballant. És a dir, quan tens un conflicte, un bloqueig, el que has de fer és seguir pensant i seguir treballant perquè en algun moment vindrà una clau que et farà que puguis avançar en el camí que trobes que és més adient. Un autor molt popular que es dedica molt a la metaliteratura diu que escriure és mentir. Sí, parlem de ficció. El que passa és que és una ficció que té un poder de versemblança enorme. És a dir, la gent plora quan llits, plora o riu, o patís, o s'alegra, quan al personatge li passen coses que ell sap que no han passat. És a dir, sap que estem en el territori de la ficció, però al mateix temps, si la novel·la està ben escrita, les viu com a si foren reals. Aquesta és la màgia de la literatura. Si fora només una mentida, la literatura no existiria perquè no hauria perdut aquesta màgia que Vargas Llosa definís com a poder de persuasió. Sense això, la literatura no és res. I això es produeix perquè estem en un terreny que no és ni del tot mentida ni del tot veritat. Això ho explica molt bé Fontenelle en un llibre que es diu Reflexions sobre la poètica, crec. Tot està en el Quixot, també se diu molt. En el Quixot hi ha moltes coses, no sé si tot, però n'hi ha moltes coses, però n'hi ha moltes coses en Dickens, n'hi ha moltes coses en Dostoyevsky, n'hi ha moltes coses en molta gent. En els bons llibres n'hi ha tantes coses que serien impossibles de codificar, en tots els bons llibres. I ara jo volia, hi ha una pregunta personal. Has escrit L'arquitectura de la ficció, claus per a escriure narrativa. I ara jo te pregunto, com se gestiona una novel·la en 40 i pico de veus, com la que tu has escrit, de les veus i la boira? Se gestiona amb constància, amb dedicació, és a dir, i això també parla en el llibre, una de les qüestions... Vas a dir-te una butat, Fuster deia que quan va escriure Nosaltres els valencians se'l va patrocinar la Casa Ducados i la Casa Soberano, no sé si... Jo ni bec conyac ni fume, però no, és qüestió de treballar tots els dies i d'aconseguir que les veus estiguin presents. És a dir, una de les qüestions importants per escriure narrativa, per escriure sobretot novel·la, és la continuïtat. És a dir, si tu estàs treballant tots els dies, tu la novel·la la tens tot al cap. I per tant pots tenir 40 veus, jo no he arribat a tindre més de 40 al cap. I és veritat que els primers dies no podia dormir, però a poc les veus van assentant-se, cadascuna va prenent el seu lloc, i a partir d'ahir gestionar-les és únicament tindre-les presents, i per a tindre-les presents has de treballar tots els dies. Encara que només siga, com diu el meu amic Alfons Cervera, per no perdre la musiqueta. Amb això ja tens molt de guanyat. Després te pots prendre notes i pots fer més coses. El que tinc molt a guanyar és llegir L'arquitectura de la ficció, claus per a escriure narrativa de Vicent Tussó. Vicent, ha estat un plaer d'estar
ISO, que me has donado para aprender a escribir, pero al menos posar-nos el cuquet de escribir y saber cómo escribir. Ahora el llibre está así, así está el manual y así están los lectores. Gracias por haber compartido estos minutos con nosotros y te esperemos el año que ve en alguna novela o en un altre assaig. Tant de bo. Moltes gràcies.